Avui celebrem Sants Metges. Sants Metges és una antiga festivitat que se celebrava aquí al carrer Corró en el segle passat. Va arribar a ser una festa molt, molt important, però malauradament aquesta festa es va perdre i va quedar en l'oblit. L'any 2010, des dels gegants de la ciutat, vam recuperar aquesta antiga festivitat donant-li un nou format i aprofitant que els nostres gegants vells porten els noms dels Sants Metges i es diuen Cosme i Damiana, doncs vam reconvertir Sants Metges en la diada dels gegants vells de la ciutat. Ja amb els anys que portem fent-ho, hi ha relat a les festes d'aquí de Granollers, en el calendari festiu, i ja hi ha un protocol escrit de com van els actes de la diada. Comença a les 6:30, amb les portes de la capella tancades, amb els gegants a l'interior, i comença amb l'arribada del Corb i la Granota, que són dos singulars capgrossos que es van estrenar l'any 81 per celebrar precisament que el Cosme i la Damiana s'havien recuperat. Aquests dos capgrossos truquen a les portes, sona el toc d'ofrena a Sant Cosme i Sant Damià, repica la campana de la capella i arriba el moment que els dos gegants surten a fora per celebrar amb els veïns i les veïnes, doncs, la festa dels Sants Metges. Aquesta és una festa molt especial perquè és una festa que els veïns i les veïnes li tenen molt de carinyo, molta estima, i com podeu veure els carrers els tenim plens, la gent s'ho apunta al calendari i ve cada any. És una festa molt singular on només sortim amb els gegants vells, no amb els quatre, i això fa que sigui encara més singular i més estimada. La festa dels Sants Metges, lògicament, ha anat evolucionant amb els anys. Abans s'havia fet un contacontes, un berenar, tallers pels nens, però ara ja, anant avançant, hem fet aquest protocol de sortida dels gegants i aquesta festa amb la tradicional cercavila, que al final els veïns el que volen és veure els gegants al carrer, en el seu carrer, ballant fins a la plaça La Porxada.